Hola, amigues i amics. Per alleugerir aquest inesperat confinament, des de ma casa del Montgó, vull compartir amb vosaltres unes lletres que li vaig dedicar a aquesta muntanya que m'acull en les seues vessants des de fa tants i tants anys. Llegendari Montgó. D'ençà que tinc memòria, l'escenari de la meua vida manté com a ancestral capçalera al llit el fabulós Montgó. Massís de silueta canviant, segons d'on se'l contemple. Elefant de pell rocallosa enllumenada per infinites tonalitats de gris, roig i taronja. Puny superb escapat de terra per a que les muntanyes de la marina s'aferren a la mar. Tortuga missatgera dels déus que s'oreja amb l'aire salobrenc. Fita senyera de naus que des de l'antigor han agraït tenir el seu cap gros per destí. Sentinella de perfil humà amistançat en Segària i el Puig de la Llorença, que es deixa veure des del Penyal d'Eifac, Oltà, Bèrnia, la Serra del Faro, la Serrella, el Puig Campana, l'Aitana, el Benicadell, el Mondúber, que guaita eternament Eivissa, i la costa valenciana des d'Alacant fins més enllà de Castelló. Mont paternal que acomboia embarrancades, espadats, clivelles, avencs, centenars de criatures de qualsevol gènere i classe. Vaixell petri ancorat a la riba, que amaga en les entranyes misteris indesxifrables, secrets atàvics, històries llegendàries i contarelles a les que mai no m'he pogut resistir. I vaig a contar-vos una contarella del llegendari Montgó. Abans que el Montgó fora muntanya, era un gegant, i el Puig de la Llorença la seua dona. Vivien per l'interior de la marina i venien ara i adés a la costa amb les filles a banyar-se i menjar peix fresc. D'una manotada agafaven una mola de ladrocs, sardines, tonyines, gambes o un bon grapat de neros, raps i polps. En arramblar amb tots els peixos de la badia i dels penya-segats de la costa, entraren mar endins i m'emprengueren les criatures del banc d'Eivissa. La mare dels peixos, preocupada per la destrossa, intervingué. Un matí, quan les gegantes nadaven lluny de la vora, va remoure l'aigua per ofegar-les. Llorença, seguda entre Benitatxell i Moraira, intentà aixecar-se, però el capell que duia li tapà la cara. Ensopegà i caigué desmadeixada amb mig cos dins la mar. Cridava les filles perquè li agafaren els braços i se salvaren. Montgó, jagut entre el pla de Xàbia i el de Dénia, aixecà el cap per saber què passava. La mare dels peixos no perdé temps, llançà un raig i convertí la família de gegants en pedra. I així han quedat Montgó i Llorença, a un costat i a l'altre del riu Gorgos, sol cobert pel foc del raig. Cos i membres formen les Planes, el Cap de Sant Antoni, la Guàrdia, el Cap Prim, el Cap Negre, el Cap de la Nau. Les filles són les illes d'enllà a l'horitzó. Montgó no els lleva l'ull, per si en qualsevol moment la mare dels peixos es perdona i tornen a ser qui eren.